Una bona representació de gravats de l'artista Pablo Picasso estan des d'avui a la rebatejada Fundació Museu Joan Mar de Palma, una col·lecció temporal que mostra algunes de les seves millors obres. Tenemos la Suite Volar completa, o sea, las 100 piezas de la Suite Volar, y una pequeña selección de grabados de Picasso de sus inicios como grabador, de sus inicios cubistas como grabador. Coincidint amb l'exposició temporal, la Fundació Museu inaugura un espai en el qual, de forma permanent, s'exposarà obra gràfica de l'autor. Ara, la seva estrena destaca la darrera adquisició de la Fundació. Serà un gabinete de grabados, donde expondremos de manera rotatoria parte la obra gráfica de Picasso y donde ahora está expuesta la última adquisición del museo, que es una Minotauromaquia, un grabado de Picasso del año 35, muy relevante por muchos conceptos. Un recull d'obres en blanc i negre que es podran visitar fins al proper dia 20 de febrer.